Nyam, nyam, nyam. Ara, és una foto. Vine, menja. S'està passant bomba. El Pipo. Que nina. Quin tiberi. Ai, que es mulla. Sí, ja veuràs com es banyarà. Al final. Una pobret. Tira. Ara! S'ha banyat. Me l'ha patos. S'està dutxant. Bueno, s'està banyant. Ho vol tot, aquí. No li falta res més. Toma. Clar, que es mullen. El Piu feia això, Li posaves, deia...